Molt bones. Has entrat a una pàgina web i et trobes amb un no sé què de Flash Player que no et deixa obrir, no et deixa fer res. Dius, ara ja m'he quedat sense veure el contingut o sense poder jugar a aquest joc. No passa res. Aquí, en el Jo t'ho explico, et dono la solució. Molt bé, posem per cas que vull entrar a una pàgina web que és de la Cruz Roja i que conté un joc sobre el medi ambient i vull jugar-hi. Puc buscar-lo per aquí, per la pàgina web, o tal vegada, que sigui el més probable, ja tinc directament l'adreça per entrar-hi i faig clic. I, ostres, em trobo, quan entro aquí, amb aquest símbol que està bloquejat, per més que faig clic, això no funciona, i encara que actualitzi la pàgina, no se'm carrega de cap de les maneres. Té solució? Evidentment. Vinc aquí dalt. Veieu aquest símbol d'aquí? Sí, just al costat de l'adreça, hi puc fer clic i llavors si digués fet ho deixaria tot igual, potser no m'interessa i en canvi sí que m'interessa gestionar-ho per canviar això. Faig clic a gestiona i em trobo amb que se m'obre la configuració del Flash i em diu que impedeixi que s'executi Flash i que és l'opció recomanada. És l'opció recomanada perquè Flash està a punt de desaparèixer, però no passa res. Mentrestant el podem fer servir i és una cosa segura. Per tant, el que faig és activar-ho i ara em dirà pregunta abans. Molt bé, tanco això, ja ho he fet. I ara, quan estic aquí a la pàgina on estava, veig que al posar-me aquí al damunt ja no em surt el cursor de sempre, sinó em surt la mà. Molt bé, faig clic i al fer-hi clic m'avisa que això durarà poc temps, però com que mentrestant sí que dura i jo vull jugar en aquest joc, li dic que em permeti. Faig clic a permet i eureka! He trobat el joc que buscava. Què? T'ha resultat útil? Doncs fes clic a m'agrada i subscriu-te al canal. I si t'agradaria saber com jugar en aquest joc amb un mòbil o amb una tablet i tens problemes amb el Flash Player, doncs també pots veure aquest vídeo d'aquí que t'ho explicaré amb molt de gust. Adeu.